Les escoles adherides a Enxarxat adquirim el compromís de satisfer les necessitats educatives de l'alumnat i facilitar els aprenentatges necessaris per a viure i integrar-se en la societat de forma crítica i creativa. Pretenem formar i educar l'alumnat de manera integral. L'educació plurilingüe i intercultural, l'educació en valors, l'educació laica, l'educació ambiental i la innovació educativa constitueixen els grans eixos que orienten les nostres intervencions educatives. Els principis en què ens basem són mesures compensatòries que afavorisquen l'ús i normalització del valencià, el desenvolupament d'estratègies que faciliten la convivència intercultural, la implicació de l'alumnat en la conservació del medi ambient, la participació democràtica de la comunitat educativa, el compromís per la innovació. Educació plurilingüe. Escola que garantitza competències plurilingües, és a dir, mesures compensatòries que afavorisquen l'ús i normalització del valencià. Educació intercultural. Escola transmissora de sabers pertinents sobre la diversitat cultural de la societat. Escola en la que es fa prevaldre els valors democràtics i el respecte als drets humans. Escola que desenvolupa les capacitats necessàries per a viure junts. Participació i valors. Escola que estableix vies eficaces de comunicació i de participació democràtica. Escola que implica la comunitat educativa en el seu projecte educatiu. I escola preocupada per millorar el clima de treball. Educació ambiental. Escola que proporciona instruments que faciliten l'aprenentatge de la realitat ambiental destinats a transformar aquesta realitat des de plantejaments de sostenibilitat. Innovació. Escola que investiga, que cerca mètodes que faciliten un desenvolupament integral de competències necessàries per a viure en la societat del segle XXI. Escola que aposta per l'ús de les noves tecnologies. Laïcitat. Escola democràtica i respectuosa amb la llibertat de consciència i amb la llibertat de pensament de totes les persones. I ara repassem les escoles adherides a Enxarxat.